L'estiu és boig. És per això que a Calafell Ràdio hem decidit que tindrem obert per vacances. De dilluns a divendres, d'11 del matí a 1 del migdia, el programa més boig de l'estiu, amb trucades, entrevistes, cançons en directe i festa, molta festa. Són les 12. Benvinguts, benvingudes a l'Obert per Vacances. Amb vosaltres fins la 1 del migdia. I com sempre comencem amb l'entrevista del dia i avui tenim als estudis de Calafell Ràdio una model calafallenca que volem parlar amb ella perquè ha estat notícia fa poquets dies perquè ha fet el salt, ha anat a desfilar a Roma i tenim també el seu pare que l'acompanya i el coneixem també aquí a Calafell, que és molt conegut, i l'Albert Sunyol, que també està present en aquesta entrevista. Albert. Una entrevista a la moda. Va, som-hi, els presentem, Mireia. Endavant, Carla. La Carla Espuix i el Lluís Espuix. Benvinguts, bon dia, com esteu? Bon dia. Bon dia. Hem vingut de Roma ja. Sí, ara acabem de hem tornat fa ja un temps. Sí, en aquesta passarel·la de Calafell. És diferent, no?, la de Roma? Una mica. Una miqueta. Ens ho deia abans de començar l'entrevista. Quina experiència has tingut, Quin canvi. Passar potser de regional a passar a primera divisió, No sé si podem definir així aquest pas per Roma. A veure, expliqueu-nos com ha anat això. Els oients suposo que deuen voler saber com una model calafallenca fa cap a Roma. Sí, la veritat és que ha sigut un somni poder anar a Roma. Quan m'ho van dir no m'ho creia i va ser... Jo vaig començar a fer de model, vaig començar amb la Magda Simó, l'agència amb qui estic aquí a Tarragona, i amb ells vaig tenir l'oportunitat que em van agafar per representar Espanya al concurs de Miss Europa Continental, que va ser a Nàpols, i després d'allà em va sortir treball i em van dir: escolta, que voldries anar a Roma? Em van ofertar l'oportunitat i no m'ho vaig pensar 2 vegades, vaig dir me'n vaig, i la veritat que ha sigut una passada. M'han tractat superbé, no tinc ninguna queixa, i la passarel·la la van fer als estudis de gravació de les pel·lícules romanes allà a Itàlia, al Cinecittà, i la forma de muntar el desfile és molt diferent aquí, però... Anem als detalls, si et sembla. Anem a explicar als oients com és una desfilada d'aquestes característiques. Lluís, Carla, suposo que us vau trobar impressionats, no?, de la posada en escena, d'aquests estudis també mítics, no?, tot plegat, aquesta performance, podríem dir-ho així, va ser espectacular. Sí, va ser increïble. El primer dia, quan vam arribar, primer vam anar a fer les proves de roba. Abans de la desfilada, un dia abans teníem que fer les proves de roba per ajustar els tratges i tot això perquè fos perfecte. I això ho vam fer a un hotel, però l'hotel ja era una passada, i el dia següent teníem que anar al lloc on seria la desfilada per fer una mica de proves a la passarel·la, per veure les llums, tot això, i la perruqueria i el maquillatge. I només arribar allà, d'entrada que ja el tipus de... Les models i tots eren totes internacionals, que jo estic acostumada, per exemple, al desfile que fem aquí a Calafell som totes d'aquí, totes de Catalunya, gent que ens coneixem, tot això. Clar, i te les trobes en aquell moment, no? Cara a cara, te les quedes mirant i penses, ostres, m'estic movent aquí ja amb tops també, Sí, moltes de les models que hi anaven eren noies que desfilen per tot el món, a Nova York, Londres, Milà, París, i... Clar, jo estava allà que pensava, mare meva. En certs moments així, allò estaves tímida, tu miraves amb respecte, vas parlar amb elles? Al principi vaig arribar i estava una mica nerviosa perquè, clar, no les coneixia de res. Però després van ser molt maques, la veritat, tinc molt bona experiència perquè les noies em van tractar molt bé i les que eren, no totes parlaven italià, però em vaig intentar ajuntar amb les italianes perquè, clar, a vegades parlaven entre ells en italià i ja no m'enterava perquè s'entén una mica, però, clar, no m'enterava del 100% i els demanava, què han dit o coses així. Algun consell els hi vas demanar, també? O no, ho tenies molt clar de com aniria la cosa? Consell no, però més que res, traducció, i li vaig preguntar quants desfiles ja havien fet, l'edat, totes aquestes coses típiques que es pregunten. I elles que et van dir alguna cosa? Perquè era d'Espanya, li va fer gràcia perquè no hi havia ningú més,
moltes de les noies que hi havia eren pues, o italianes, o angleses, o russes, hi havia moltes russes, no ho sé. I bueno, també hi havia franceses, però d'Espanya només estava jo, llavors estava com... Bueno, havia alguna que sabia castellà, que ho havia estudiat a l'escola i això, i llavors pues, li feia gràcia i intentaven practicar una mica amb mi, a mi anava bé. Aquella simpatia també, Sí, pel qui ve d'Espanya, en aquest cas. Sí. A veure, ens heu d'explicar, ens ho deien abans de començar, Mireia, el moment en limusina, Doncs sí, ara estava mirant el seu pare i dic, bueno, l'està mirant a la seva filla amb uns ulls, aquí. Sí. I, bueno, imagino que estaves pensant i revivint els moments, no?, perquè vas poder entrar a la desfilada. Com una excepció, doncs em van aconseguir una entrada. I entrar allà, doncs ja el que he comentat, els estudis aquests de Cinecittà és com una ciutat, és molt gran, ho van fer on eren uns estudis imitant l'antiga Roma, on hi havia pues, el Coliseum, l'Arc de Triomf, tot. Després hem vist pel·lícules d'aquestes per la tele i hem dit, mira, on hem fet el desfile? Ho reconeix després, No, va ser, el diumenge van donar una pel·lícula romana per la tele i veiem el terra, era tot igual, era que jo com van gravar la pel·lícula. Jo he estat allà on van gravar la pel·lícula. Sí, fa molta gràcia. Ho vam veure. Llavors, pues, clar, tot era alto standing, pues, gent molt arreglada, molt maca, i llavors allò és tan gran que, un exemple, no? Pues ens portaven, inclús els invitats, havíem fet un circuit de limusines i anaven portant els invitats amb limusines, donaves l'entrada i et portaven al lloc on tenies que estar i no et podies d'allà moure, estar allà quiet, amb silenci, com a molt fer algunes fotos. Però quin impacte, no, Lluís? Sí. Quan et trobes allà a la limusina. Sí, no, un impacte perquè, clar, normalment pues, molt content per ella, jo estava més nerviós que ella perquè pensava, a veure, la por de pare, no? A veure com ho farà, si es posarà nerviosa, perquè és un esdeveniment molt important. Ho va fer molt bé, inclús van confiar en ella. Dins els desfiles, el més important és obrir un desfile o tancar-lo. I allà hi havia unes 30-40 models, no sé quantes hi havia, però amb ella la van elegir per obrir un desfile. Apa. Sí, amb això, quan m'ho van dir, perquè clar, jo m'havia provat la roba, però no ens deien a l'ordre, tu no saps. El dia d'abans vam anar a provar la roba, ens la vam provar i ens van fer una fotografia per saber com anava el conjunt. Pues, potser pues, es feia un llaç aquí o una cosa, llavors et fan una foto perquè no després et posen la foto amb el teu vestit i així no hi ha problemes de confusions ni res. I jo m'havia provat vaig sortir en 3 passes i m'havia provat la roba i quan vaig arribar allà ens van donar les llistes dels ordres com sortiríem i vaig veure que en el desfile de l'Emilio Ricci sortia obrint el desfile i em vaig posar supercontenta, però clar, era més nervis encara. Suposo que exigeix responsabilitat també, no? De dir, soc l'encarregada d'iniciar-ho, això. Clar, perquè tu vas marcant les pautes del ritme i de tot, perquè darrere teu van les altres i després fèiem la sortida final perquè cada desfile després fèiem com una petita sortida final perquè sortís el dissenyador amb nosaltres i tenia que iniciar jo també la sortida final amb els temps i tot. És més responsabilitat, clar. Sí. La marcava la pauta. Clar, és qui marca. Com els desfiles militars, el que va primer, no? Pues... Sensacions quan comences a desfilar? Òbviament ja ho has fet moltes vegades, però quina sensació tens una vegada doncs, estàs a l'escenari, obres tu, com diem, doncs, aquesta passarel·la? A mi el que més m'agrada és desfilar perquè cada vegada que em pujo una passarel·la pues, els focus, tot, estar allà davant, que t'està la gent mirant, pues, em creixo i m'agrada molt el sentiment d'estar allà desfilant i m'ho passo molt bé. La veritat que de la moda és el que més m'agrada de desfilar i bueno, de moment bé. Ets capaç de centrar-te en aquell moment quan estàs desfilant? És a dir, no penso en res, em centro en el meu objectiu, costa molt això? Suposo que ho tens ja molt per la mà, no? Però en aquell moment no sé si passen coses pel cap o penses, no, mira, em vaig a fer la desfilada i a veure com surt. Bueno, clar que passen coses pel cap, perquè per exemple en aquesta desfilada hi havia escales i com era el que havíem dit, el lloc de la gravació era un estudi, la passarel·la, pues, a lo millor tenia, com era així, muntat romà, pues, era un empedrat. Era empedrat i jo pensava, a lo millor em quedarà el tacó allà en una escala mig que no pugui moure i m'atropesso o alguna cosa. Això ho pensava, era la meva por del principi. I el Lluís patia?
Sí, jo patia, clar, La sabata. La sabata, a veure, que no es caigui, que no trepitgi el vestit, que no es posi nerviosa, doncs clar, jo cada cop que sortia nerviós i quan acabava descansava. El típic. Ha anat bé. Bueno, ja hem passat una prova perquè hi ha diversos passes. I també, com les sabates no eren nostres, que les donaven ells, el problema que tinc jo, diguem-ho entre cometes, és que normalment les models tenen el peu més gran i jo tinc el peu tinc un 38 i totes les sabates eren d'un 39 cap endavant. I clar, les sabates no eren meves, eren superaltes i a sobre un número més que em ballava la sabata i això també em posava més nerviosa. Facia més emoció, Sí. a la passarel·la. S'assaja molt en aquesta passarel·la abans de que arribi el dia D o l'hora D? Aquesta, com era més professional, no vam ensejar-ho tant com, per exemple, quan he fet la de Calafell. Totes les noies més o menys ja sabien desfilar, portaven molts desfiles i només vam provar el primer passe i l'últim. Vam provar el primer que sortíem... vam provar el primer i el segon, que sortíem quasi totes, i en l'últim passe, el passe final, sí que sortíem totes les models, perquè era l'últim dissenyador i era el que tenia més tratges. I més o menys per veure els temps i tal. Per exemple, el que vaig obrir jo desfile, crec que era el tercer desfile que hi havia, perquè van haver 6 en total, no hi havia assajat. Llavors, doncs, clar, estava nerviosa perquè pensava, jo he provat com es fa, però no ho he provat jo obrint el desfile, perquè no ho havíem assajat. Clar, l'acostuma aquí a Calafell, que la passarel·la doncs, esteu assajant uns dies abans, clar, anar allà directament, no? I trobar-te que has de desfilar directament sense fer ningú assaig, perquè clar, són models professionals ja que es dediquen a això en el seu dia a dia. Viuen d'això, van pel tot el món. Carla, ens has de parlar dels teus inicis, perquè hem arribat a Roma abans, no?, de fer un camí previ. Exacte. Explica'ns, amb 19 anys que tens ara mateix, doncs, com t'inicies en aquest món. Pues... Això va ser decisió teva? Els pares van tenir alguna cosa a veure? Jo veia aquí a Calafell que feien la desfilada i m'agradava molt i vaig veure que ho feia l'agència aquesta que us he comentat abans, Mac de Simó, a Tarragona, i vaig veure que ells, amb 14 anys, que feien un concurs que es deia World Fashion Faces, que el feien a Salou. I llavors vaig dir, bueno, provo a veure què tal, i em vaig presentar. I d'aquest concurs vaig quedar finalista, i després d'allà doncs, amb ells em van dir d'entrar a l'agència i això, i vaig començar a treballar amb ells. I els primers desfiles que vaig fer van ser, crec que per Tarragona o per Lleida, no me'n recordo bé. El primer crec que va ser a Salou, perquè va ser després del World Fashion Faces que van fer doncs, dels models que s'havien quedat una petita desfilada allà a Salou, i després crec que el segon va ser Lleida. I aquell mateix any em van donar l'oportunitat de desfilar allà per Calafell, que per mi era un somni, perquè era el meu poble i era com, oh, quin orgull poder desfilar aquí, saps? I després, doncs, a poc ja he anat pujant. Has anat pujant i ara doncs, encara reptes majors perquè vens de Roma fa poquet i arriba a Milà. Sí, probablement ara aniré a Milà a veure què tal me'n va, però això sí que és un... Estem parlant de paraules majors ja, Sí. a Milà. A veure, Sí. explica'ns aquesta desfilada de Milà. Bueno, serà la setmana de la moda que fan allà, que... Quasi res. bueno... Tots ens ha dit a parlar de la setmana de la moda de Sí, Milà. No sé si ho i segueixes tant. més o menys, però home, és No, un esdeveniment de referència. És un màxim. Roma és molt important, però Milà és més, a Itàlia. És com per dir alguna cosa. La Cibeles és molt important, però el 0,80 Barcelona és més important. No? Pues dins en el món de la moda, pues, Milà, París, Nova York, Londres és un màxim. Ja no hi ha més, si vols, Tòquio, però ja és massa lluny. Però, No, tot arribarà, escolta'm. tot arribarà. De moment ens quedem a Itàlia. Tot arribarà. Quedem a Itàlia. Però ja és un màxim, ja és jugar al Barça. Sí, anava a dir la Champions, però La ja m'ho has dit, el Barça, Champ- Champions, el Cine, el que Sí, vulguis, sí, el que sí, vulguis. sí. Preparada per aquest repte de Milà? Bueno, ara el que estic fent estic entrenant un muntó, perquè, clar, segurament les noies, moltes seran les que m'he trobat a Roma, però crec que hi haurà noies que seran encara millor, perquè Roma ja era
molt amunt, però Milà ja és capital de la moda i allà suposo que la gent serà més professional encara de la que m'he trobat. Creus que pot marcar un abans i un després el fet de passar per Itàlia en la teva carrera professional? Jo crec que sí, perquè ara el que estan buscant molt aquí, per almenys a Catalunya, són noies que surtin a l'estranger perquè si surts a l'estranger, després quan vens aquí a Espanya a treballar, pues, trobes millors treballs. Més facilitat. I és més fàcil entrar. El mateix que... És a dir, que tinguis currículum internacional, eh? Clar. I desfilat aquí, per després tornar cap a casa. Clar, llavors poder entrar en treballs millors dels que estic fent ara. T'obre més portes. El món de la moda és molt extens, no? Et veus en aspectes complementaris a la moda, en altres terrenys també d'interpretació, perquè no sé si t'atrau també aquest món. M'agradaria entrar en publicitat, però com sempre encara no he entrat perquè sempre m'he centrat en les passarel·les i això, però la publicitat també ho trobo un aspecte de la moda molt interessant i m'agraden molt els anuncis i tot això, així que m'agradaria també focalitzar-me una mica en això, però cap al futur. De moment anem fent aquestes passetes i que el nom de la Carla doncs, començarà a sonar amb força. De fet, ja ha començat a sonar a Roma i ben aviat a Milà, Lluís? Sí, esperem que tot vagi bé. Lluís, i a casa com es viu això? Bueno, pues... Més enllà del viatge que ens has comentat, que ja suposo que encara el deus recordar, no? Però com esteu vivint doncs, aquesta trajectòria de la Carla? Perquè és molt joveneta, però Déu-n'hi-do ja. Pues molt il·lusionats, perquè la Carla de veritat és que des de ben joveneta ha fet moltes coses, a part de la moda. Fa uns anys vam estar aquí amb aquest estudi perquè havia guanyat el concurs diferent, el concurs de còmics de l'Ajuntament de Barcelona. Va ser la novel·la la que va dibuixar el còmic millor amb 14 anys, un premi molt extraordinari, molt important dins el món del dibuix, perquè per ella dibuixa molt bé. A part de dibuixar també balla, del cos és del ball, ja té tots els títols de ball, i munta a cavall, també tots els títols d'hípica. Caram, Carla. I una altra cosa important, que per això surt fora, és que parla anglès natiu, perquè ella ha estudiat al British School. Llavors l'anglès no té problema. Tu no pots sortir a l'estranger si com a mínim l'anglès no el domines, perquè encara a Itàlia et pots més o menys defensar, però on vagis és que et diuen les coses i no te n'enteres. Llavors hem vist noies molt guapes que perquè no se n'enteren les han fotut fora, els han dit fora, perquè no, és que si no comprendes lo que decimos, pues no anem bé. Perquè el que passa és que allà no s'estan per xiquillades, van molt ràpid, hi ha uns temps i és el que passa, clar. El dia d'abans estàs provant i el dia següent ja és el desfile i ho volen perfecte. Si no t'estàs enterant del que t'estan dient i de les pautes que et diuen, doncs et diuen ho sentim molt, però... És un món on tot passa molt ràpid, no? La moda, no? No sé si aquesta imatge que tenim, no? D'aquestes presses, de que tot sigui ja, no? De que les models estiguin preparades, que tot surti bé, no? Veieu que és molt així aquest món? Va bastant ràpid pel tema d'això, perquè les passarel·les aquestes, les que ja són més grans, pues les noies venen de l'estranger i tot això ja estan 1 o 2 dies a la ciutat i després se'n tornen a casa seva, que no són noies que viuen allà. Llavors va tot molt ràpid pel tema de que no tenen tant de temps en poder anar tranquil·lament perquè la gent no és del lloc. Per tant, doncs obliga també a ajustar-se en aquests temps en aquest cas. Com deien, doncs ens explicaves, Lluís, que a casa ho viu amb intensitat, no? Perquè ella té aquesta gran formació i ara com la veus? Home, jo la veig molt il·lusionada, espero que tingui sort, perquè com tot, si fem un món futbolístic, no? Pues tu pots ser molt bon jugador, però també tens que tindre padrins, algun que es fixi en tu i que fitxis per un gran equip. Ella està fent les coses bé, però nosaltres, clar, jo sóc farmacèutic, jo no tinc padrins en el món de la moda. Doncs, de buscar la recepta. De buscar algú que l'ajudi perquè pugui triomfar i que és la seva il·lusió. Ella, a part, ho compagina amb els estudis. Està fent farmàcia, ha fet primer de farmàcia, ha tret matrícules d'honor. És que no puc dir res malament, és que no... És la filla perfecta, bueno, no sé com dir-ho, que no és allò que puguis dir que és molt aplicada en tot i molt disciplinada. Però ara li falta un palet de sort o algú que cregui en ella. I escolta'm, en passarel·les com aquestes hi ha una oportunitat de fer contactes o és un món molt tancat? A veure,
jo crec que algun contacte pots fer, però més amb els dissenyadors, perquè, clar, si li agrades molt a un dissenyador, doncs potser et truquen per la passarel·la que fan, jo què sé, si ara l'han fet a Roma, doncs la que fan a París dintre d'un mes o 2 mesos. Però és una mica més complicat, és més fàcil. Com que ha dit el meu pare, si tens un mànager o alguna persona que et porta. Perquè el pare t'ajuda amb aquestes tasques de mànager? Faig el que puc. Bé. El que puc, el que arribo fins al meu abast, doncs si jo, gent que conec, doncs jo els dic, mira, penseu en la meva filla desfila, aquestes coses al meu nivell. Però el que t'he dit abans, jo no estic introduït, però tot el que puc, si conec un fotògraf, un exemple, doncs li parlo, li digues, coneixes algun mànager, coneixes alguna agència, coneixes algú, i anem fent. Perquè tot en aquesta vida és quan anem a algú, és aprofitar els contactes. Ell ha estat a Roma perquè a Nàpols, en Miss Europa, ens vam moure. També, vull dir, vam treballar-ho, ella ho va fer perfecte, però també doncs, vam ser educats, vam quedar bé, llavors un fotògraf romà es va fixar en nosaltres. Suposo que és anar treballant allò, treball de formiguetes també. Exacte. Treball que... Sí, sí. No, perquè després arribis on arribis, doncs també hi ha d'haver aquests contactes al final que Sí, coneguin, el que clar, suposo que les formes coneguin, també, no? les formes. A banda que ho fas molt bé, segur, i això doncs també t'obre moltíssimes portes, Exacte. Molt bé. Sí, és com tota la vida, no? Pues, tot pot ser molt bo, però també tens que tindre sort, tens que treballar-ho, tens que ser educat, tens que ser polit, tens que ser puntual, un munt de coses, perquè cada passarel·la és un examen. I si ets calafallenc t'ajuda. Sí, i tant. Quan et tornem a veure a desfilar per Calafell? Pues suposo que la de l'any que ve. Si tinc sort, aquest any no he pogut sortir a la passarel·la de Calafell pel tema de que em va caure amb l'examen de física. Vaja. Però bé, tornem a veure ben aviadeta, Carla. Sí. Doncs, Mireia, ja ho veus. Molt Tenim bé. aquí doncs, una promesa que ja és una realitat, que l'hem tingut a Roma, properament a Milà, i allà on arribi, que segur que serà ben lluny. Estem molt contents que hagueu vingut avui, en aquesta estoneta, a l'Obert per Vacances, Gràcies, nosaltres també. Moltes gràcies per l'oportunitat. i anirem a seguint la vostra trajectòria, Sí, sí. tant del mànager Sí. al pare com de la Carla, la protagonista que ens ha visitat avui. Moltíssimes gràcies. Calafell Ràdio, 107.9 FM. Tu ets el sol del meu estiu. Mira'ns a calafell.tv. Escolta'ns a Calafell Ràdio, al 107.9 FM.